He vist la destrucció d'aquesta comarca, però crec que encara tenim oportunitats per corregir aquest desgavell. Puc estudiar les enginyeries del futur aquí al costat, a la UPC de Castelldefels. El coneixement i la cultura defineixen el nostre territori, però tothom hi té accés? La innovació forma part de l'ADN de la nostra comarca. Realment, les empreses coneixem els instruments dels quals disposem? Sabíeu que en els 3 continents hi ha orgues fets al papiol? I que en aquests moments estem acabant a París l'òrgan més innovador del món? Un dels reptes del Baix Llobregat és la mobilitat. Saps que és més car anar de Sant Feliu a Molins de Rei que de Sant Feliu a Montgat? Les lluites socials han millorat les condicions de vida i de treball de la gent. La gent ha estat i és el motor de la comarca. Com aconseguir que les infraestructures no siguin barreres, que ajudin a millorar la vida de les persones. Sortiran idees, sortiran propostes. Som perifèria o una magnífica porta d'entrada? El riu ens uneix o ens separa? Qui som? Què tenim? Cap on anem? El Baix Llobregat és una comarca amb història, construïda amb l'esforç de la seva gent, amb problemes, però també amb oportunitats. Una comarca amb present i estic convençut que amb un excel·lent futur. D'aquesta comarca que ha donat 2 presidents de la Generalitat, d'aquest territori complex i apassionant, de nosaltres parlarem els propers mesos. El Baix Llobregat a debat. Vine, participa, comptem amb tu.